Vaig a fer una cosa una mica arriscada, però és xulo de veure. Provaré de donar-li gas. Ara està sobre la via. O sigui que en teoria té que voler tirar endavant. I ara que no me la foti per barret. A veure, que tinc les vàlvules d'escape obertes, per un moment. Bueno, Déu-n'hi-do, té força, eh?